Avui sumem amb les piràmides. Primer de tot, sumem 2 caselles que estiguin al costat. Després, la seva suma es posa a sobre d'aquestes caselles. Un cop acabada la primera suma, anem a les següents caselles i repetim el procés. Anem sumant totes les caselles fins a acabar la piràmide. Fes un dibuix i comparteix a les nostres xarxes.